Aquestes capses de cartró es convertiran ben aviat en aquests cotxes. A través de tallers manuals com aquests, els alumnes de l'escola La Torreta de la Roca aprenen aquesta setmana diferents oficis, en aquest cas el de mecànic. L'activitat s'inclou dins la setmana cultural que organitza el centre. Primer ens han ensenyat un vídeo sobre la policia, i després ens han, ensen... ens han dit que faríem un cotxe amb tires de paper que, de color vermell i que ho enganxaríem amb els petits. Amb una, una capsa de sabates, i, el, i hem, hem pensat primer el disseny i ens hem ficat d'acord, i ara l'estem pintant. Amb el, el negre el vermell i el blau. L'ofici de pastisser és un dels altres que també es treballa durant aquests dies. Farem això, és una flor feta amb paper i la penjarem al sostre. I, tam i porta penjat també a baix un dibuix de pas pastissos, poden ser dònuts, magdalenes i... I això ho penjarem al sostre del col·le. Els professors del centre cullen un tema, l'eix vertebrador de diverses activitats pedagògiques durant l'any, com el nom de la classe, les danses de final de curs o, en aquest cas, la setmana cultural. Consisteix bàsicament en barrejar nens des de P3 fins a 6è i que col·laborin i participin en cada un d'aquests tallers que hem preparat els mestres de l'escola. Aquest any el tema són els oficis i bàsicament van passant taller per, per, per taller fent aquestes activitats. L'objectiu és doncs, que treballin valors com el respecte, el, la cooperació, la responsabilitat. La Setmana Cultural coincideix amb els dies previs a Carnaval. És per això que durant les tardes els alumnes dissenyen la disfressa que portaran a la rua escolar d'aquest divendres.